Bona nit. El grup de teatre Can Sagrera us dona la benvinguda. Us recordem que poseu en silenci el vostre telèfon mòbil i si voleu fer fotografies, les feu sobretot, si us plau, sense flash, ja que destorbaria el bon funcionament de l'obra. Hem penjat a la paret de la sortida unes còpies de litografies que en Picasso va fer il·lustrar, una edició limitada de l'obra Lisístrata, per si ho voleu donar un cop d'ull en acabar la representació. Moltes gràcies. Som a l'antiga Grècia, al segle V abans de Crist. És una època de màxima esplendor a Atenes, amb la construcció de molts monuments, la celebració de moltes festes al llarg de l'any i la representació d'obres de teatre que expressen la vida real de la societat. La sexualitat hi té un paper important. El fal·lus, el membre sexual masculí, és el símbol, gairebé sagrat, de la fertilitat. I n'hi ha de representats per tota la ciutat sense que ningú s'escandalitzi. Per això, els fal·lus que duen els actors còmics tenen sentit, i no només per fer riure els espectadors. L'homosexualitat és una pràctica admesa per l'aristocràcia, però rebutjada per les classes populars. Tot i aquest escenari de prosperitat i cultura, ha començat una guerra terrible entre dos bàndols que es barallen per assumir el poder polític, econòmic, social i religiós del poble grec. D'una banda, hi ha la Lliga de Delos, aliada d'Atenes. Són els àtics, els tessàlics, els calcídics i uns quants més. Són els que han manat fins ara. De l'altra, hi ha la Lliga del Peloponès, aliada d'Esparta. Són els macedonis, els beocis, els arcadis i els argòlics, entre d'altres, que estan tips que Atenes sigui sempre la que pren les decisions sense escoltar-los. Els homes van a la guerra, que és llarga i dura. Les dones, mentrestant, es queden a casa amb els homes més vells i les filles i els fills petits. Tiren endavant com poden, però cada dia la vida se'ls fa més i més difícil. Demanen amb insistència als homes que parin la guerra per tornar a viure tots tranquils i en pau. Però, com sempre, la seva opinió no compta per a res i n'estan fartes. Lisístrata 2022. ¿Cómo va la Grecia clásica?
també obre la caixa. Apoderar és de totes, no cal l'espasa. Tot és possible si el respecte entra en el joc. Així que deixa'm d'explicar-t'ho tot de nou. No és no, no deixo aixecar la faixa. No és no, aquesta història ja ens cansa. Que la violència no m'interessa. Funcionen les paraules i la decència. Sí, si tu t'adones el que passa. Sí, si tu empatitzes amb la causa. Que és una lluita que ens afecta a totes. I que el respecte podràs la derrota. És distratar. Què et passa? És que... t'haig d'explicar una cosa. Però no posis aquesta cara, que m'estàs espantant. És que estic... preocupada, molt preocupada. Oh, i això per què? Per nosaltres, per les dones. Oh, què ens falta? Doncs que els homes es pensen que som unes frívoles. Que som un objecte que es fa servir i és llença. Però, Florita, tens tota la raó. Doncs ja ho veus. He convocat aquí a les dones per un afer que ens importa a totes i què? On són? Ja vindran, estimada. És que hi ha moltes coses a fer a casa. Cuidar el marit, embolenar les creadures, fer el menjar, tornar a cuidar el marit. Ja, però és que hi ha altres coses a fer que les de cada dia. I quines són, estimada? I per què només ens cites a les dones? De què es tracta aquesta fea? Oh, de quina dimensió és? Sí, ah. Oh, i gruixuda també? Sí, per seu és molt gruixuda. Oh, ens enxamparan. No és el que et penses, sinó ja serien aquí. Es tracta d'un afer molt important, en el que porto pensant des de ja fa molt de temps. Si és així, segur que es tracta d'una cosa molt delicada. Tan delicada com que fins i tot la salvació del país depèn de nosaltres. Oh! I ara, Lisístrata, no diguis bestieses. Calònissa, les guerres ens estan destruint.
També és veritat. Doncs ja t'asseguro jo que si ens reunim aquí totes les dones d'Atenes, junt amb les Beòcies i també les del Peloponès, salvarem Grècia. Pisístrata, la nostra feina és estar per casa, assegures, perfumades, peinades i amb la túnica verda. Ja, però precisament això és el que ens salvarà. La túnica verda, el perfum i les calces transparents. Sí! I com ho farem? Farem posar els homes ben calentons i que llencin els escuts, les llances i els punyals. O sigui, que no baixin a la guerra. Exacte. Lisístrata, sempre hi haurà guerra. Les dones ja haurien de ser aquí. Les dones deuen estar botes en l'aire, assaborint l'amor en temps de l'alba. Això és el que ens porta a la perdició. Què no sent aquests? Mira, ara n'arriba una. Lisístrata! Irina! Calonisa! Irina! Quines notícies ens vols dir amb tanta urgència? Esperem que arribin les dones del Beòcis i del Peloponès. No trigaran. Esperem. Per allà sembla que arriba com una quadriga. Però sense cavalls. Ja som aquí! Estimada Lampito, la més bella espartana, com me n'alegro de veure't! Talment com una deessa! Què t'ha passat? Mira quina desgràcia! M'estava entrenant, com cada dia, donant-me puntades de peu al cul amb els talons, i a l'últim salt se m'ha girat aquest peu i la tinc tot esgavellat! Però jo... No podia faltar a la teva crida. Però que valenta que ets, Lampito! Oh, i irradies vitalitat, forta com toro. Oh, i aquest parell de mamalletes, fortes com unes taronges. I vindrà tetes, com a mi m'agraden, jo! I aquestes jovenetes d'on són? Aquesta és Corifea de Beòcia, du capital Tebes. Admireu! Quina mare vella, ben arregladeta, i bé, o fer pinya. I aquesta escultura és de gent provinent de Corinti. Sí, pels dos déus, quina escultura, pel davant i pel darrere. I gràcies a elles jo he pogut arribar. Doncs va, dies, què vols de naltres? Primer, us vull fer una pregunta. Sí. No trobeu a faltar els pares dels vostres fills? Perquè sé que moltes de vosaltres teniu els marits molt lluny de casa. Ai, sí, ara que ho dius. El meu marit porta 5 mesos lluitant en la zona de Tràcia. I el meu 7 mesos a Pilos, només amb alguna escapadeta per ventilar-me al jardinet. I el meu, si ve algun dia... Sembra el llavor, agafa l'espasa i l'escut i torna a marxar com un llamp. O sigui que tenim un problema. Sí, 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 tenim un problema. Un problema gruixut. Gruixut i gran. Molt gran. Doncs hi ha un altre de pitjor. Pitjor? Molt més que pitjor. Ja no ens queden consoladors que ens reconfortin. Això és terrible. Que no us faltava! El que us dic, només he vist un de 4 dits allà. Primer, dieu-me si estaríeu disposades a col·laborar amb mi en el meu pla. De posar fi a la guerra. I tant! Jo encara que m'hagi d'empenyorar aquest vestit curtilini. I jo em quedaria amb pelota. Doncs jo me deixo obrir pel mig com si fos una arengada. Està bé! Doncs us ho diré. Si hem d'obligar els nostres homes a instaurar la pau, ens haurem... Sí. D'abstenir!
però ho fareu? Sí, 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 ja hi pots pujar de peus. Sí. Abstenir-nos de... Sí, sí. Sí? Què? Del pardal! Oh! Ha dit el pardal? Sí, del pardal, del penjoll, de la pallaringa, dels pèndols. Oh, no, no, això sí que no. Ni pensar-hi. Però què us passa? Ho fareu o no ho fareu? Impossible! Jo no puc que continuï la guerra! Oh! A mi no hi comptis! Que continuï la guerra! Jo ni pensar-hi que continuï la guerra! Que continuï la guerra! Tot menys deixar el pardal! Visca el pardal! Visca! No hi ha res comparable! Visca el pardal! Però quina mena de vida és la vostra? Només penseu en cardal parir! Cardal parir! Sí, morir. Sí, cardal. Lampito, ajuda'm. Se mou difícil, pa una dona. Però els dos déus, haver d'anar allí tota soleta i sense l'instrument. En fi, però, tot sia per al pau. Això és una dona. I vosaltres, què dieu vosaltres? No ho sé, Lissi, això que ens demanes és un bon sacrifici. Ens has donat un bon disgust. Us ho explicaré bé i no us espanteu, per favor. Imagineu-vos que ens quedem a casa ben perfumades i empolainades, passejant amunt i avall amb les túniques transparents. I a sota, res! I amb el triangulet ben afaitadet. Els homes tramparien com cavalls. I aleshores nosaltres els hi diríem... No, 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 no! Primer, la pau. Ja veuríeu que de pressa farien les paus, perdrien el cul. I si ens estomaquen, què? Com diu Perècrates, a pelar la gossa. I si ens arrosseguin fins al llit? Dona, t'agafes a la porta? I si ens havien què? No ho faran, que no hi ha plaer quan és per la força. Ai, no ho sé, no ho sé. Doncs si esteu totes d'acord, jo també! Un moment! Les espartanes ens comprometem. Convenceran els homes que fallen o pau. Honestament, sense trampes i pas sempre. Però qui serà capaç de convèncer un xusma dels atenesos si només saben fer garrucades? Està tot previst, Lampito. Avui mateix ocuparem l'Acròpoli. D'això se n'encarregaran les velles i nosaltres ho farem ara simulant un sacrifici. Això està molt ben pensat. Sí, sí, jo també ho penso. Doncs què us sembla si us segellem tot amb un jurament inapel·lable? I com penses fer el jurament? Dona com a la tragèdia d'Èsquil, dels 7 contra Tebes. Degullarem un xai a sobre de l'escut. Wow. I ara, Lisístrata, no tindria res que veure amb la pau aquest jurament. Oh, ens caldria un cavall blanc! Ah, sí, d'on traiem ara un cavall blanc? Així, què fem? Ja tinc, ja tinc! Res d'escuts! Amb una copa negra de les grosses! I no un xai! Un bon vi de tassos i degullarem! Oh, i si no complim, xurem de la feixiri aigua! Sí, això està molt ben pensat! No se'n parla més! Doncs Corintia i Corifea, acompanyem a buscar una copa i a vi! Sacrifici i sigueu benèvoles amb aquestes dones.
Quina sang tan vermella! I quin perfum tan dolç! Jo vull ser la primera! Quietes! Ui. Que hem de fer el jurament! Poseu totes les mans a sobre de la copa i repetiu amb mi. Sí. No permetré que cap home, ni amant, ni marit, se m'acosti empalmat. Va! No permetré que cap home, ni amant, ni marit, se m'acosti empalmat. Em quedaré a casa en dejuni, ben mudada i seductora, per posar-lo ben calent. Em quedaré a casa en dejuni, ben mudada i seductora, per posar-lo ben calent. I per més que m'insisteixi, de bon grat, mai no ho faré. I per més que m'insisteixi, de bon grat, mai no ho faré. I si m'hi fa anar per la força, ho faré freda i sense engrescar-me. I si m'hi fa anar per la força, ho faré freda i sense engrescar-me. I si insisteix, fingiré desmaiar-me. I si insisteix, fingiré desmaiar-me. I que el vi es torni agre si no mantinc aquests vots. I que el vi es torni agre si no mantinc aquests vots. Ho jureu? Ho jurem! Doncs consagrem-ho totes ara bevent de la copa. Deuen ser les velles que s'estan apoderant de l'Acròpoli. Anem a ajudar-les! A tancar les portes, ràpid! Thank you.
Anem a cremar les portes, tots a la una com cabrons. Cabrons! Contra l'atreviment de les dones que s'han tancat a l'acròpoli. Dones, ens volen espantar amb foc. De seguida, afanyem-nos. De dones disposades a atacar-nos. Us fem por? Us sembla que som moltes? Doncs només en veieu la meitat de les que som. No tingui la llengua tan llarga. Us estovarem de debò. Costa't si t'atreveixes. Què vol dir Eurípides, el més savi dels poetes? Que no hi ha cap criatura més insolent que la dona. Per Afrodita! Aigua! Aigua d'Ojo! O calles, o t'arranco la pell a trossos. Jo et trossejaré els picarols a mossegades. Desvergonyida, enemiga dels déus. Enrostirem el foc de la meva torxa. I jo et ruixaré i et trauré la pudor de porc que fas. Ruixar-me a mi, mala pècora? Aigua! Més aigua! Oh! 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 Pobre de nosaltres! Maleïda sigueu! ¿Qué pasa aquí? ¿Qué es aquí esta insolencia? ¡Ay, señor magistrado! Las malaídas donas nos han buidado los seus cantis d'aigua a sobre. Estem ben xops. Sembla que ens haguem pixat. Ja us ho vaig avisar, que amb les dones no s'hi juga. Les tenim mal ensenyades, home. Es donem tots els capricis. Anem a cal joier i li diem: joier, saps aquell collaret que li vas adobar a la meva dona? Doncs resulta que l'altre dia, tot ballant, li va caure la peça. Jo ara haig de marxar amb barco a Salamina. Així que tu, que ets un artista, fes el possible per venir aquest vespre a casa meva i vas i li fiques la peça! Propicien aquestes altres! I vet aquí que ja em trobo sense poder accedir a l'acròpoli. Per culpa de les dones? Apunta't! Anem a rebentar les portes! Rato! Res de rebentar portes! Que s'obren els barrots! Que això només és cosa de sentit comú i de raciocini! Que sou uns animals! Ah, oh, sí, mala bruixa? Doncs quedes detinguda. Quan vas a posar-li les mans al damunt, et recordaràs de mi, senyor magistrat, encara que siguis un guardià públic. No em fas ni goteta de por.
T'arrossegaré pels cabells i et lligaré el piló del sacrifici. Acosta't si t'atreveixes i que era l'espada xirat de les puntades que et llevaré. Por! Oh, tu també et lligaré, llenguda. Fes-ho i te juro que vas tocar pel mitjà. Tu seràs la següent, bagassa. Acosta't i t'arrenco pel a pel. Tot ho sabem! Dones, preparades! Tanquem files. Endavant! Mai cedirem davant d'aquestes arpies! Les dues deesses! Ara sabreu el que són quatre batallons de dones en peu de guerra! Us destrossarem! A ells! Verdoleres, floristes, hostaleres, peixateres, carnisseres del mercat! A ells! Estoveu-los de valent! Ja sabeu a on! Endavant! Som-hi! A ella se cita! Que sóc. Déu, ajudeu-me! Quin paperot que hem fet! I què et pensaves? Que lluitaves contra esclaves? O que pel fet de ser dones no tindríem coratge? Per Apolo, no cal que ho diguis, prou que ho he vist. Senyor magistrat, per què t'afrontes amb aquestes males bèsties? Que no veus quin banyo s'han donat? I sense sabó? Agafarem un constipat olímpic. La culpa és vostra. Si ens ataqueu, ens defensem. I si ens voleu xuclar la ment, ens convertim en vesper. Oh, Zeus! Com aplacar aquestes feres? Com voler fer conya plana de l'Acròpoli? El nostre recinte sagrat, la roca impenetrable. Per què em deixa sense arruïnar, senyor magistrat? Per què ho han fet? Pregunta'ls-hi! Pregunta'ls-hi! Per Zeus, per què us hem tancat a la fortalesa i ens impediu d'entrar-hi? Per salvaguardar la plata i impedir que la feu servir per fer la guerra. Què et penses, que fem la guerra només per la plata, nosaltres? Doncs sí, la plata és l'origen de tots els mals. I els que us encarregueu dels afers públics sempre esteu pendents d'encetar alguna brega per distreure el poble i robar la gent honrada. I què penseu fer amb aquests diners? Ah, ves quina pregunta! Els administrarem nosaltres. Però no té res a veure, no és el mateix. Ah, no? I es pot saber per què? Perquè per fer la guerra necessitem aquesta plata. Hem de pagar els soldats, vestir-los, donar-los de menjar, de beure. La guerra costa molts diners, saps? Ja, però és que per començar ja n'hi ha prou de guerra. I com ens defensarem? Ho farem! Nosaltres! Vosaltres? Sorprenent! Encara que te n'enris! I des de quan teniu tant interès per la guerra i per la pau, vosaltres? Espera que ja t'ho explico. Doncs fes de via, que se m'acaba la paciència! Calleu, bruixes! Calleu! I tu, explica't una vegada! Pareu bé les orelles. Les dones hem aguantat molt de temps, però molt de temps! Coses que no ens agradaven, dels homes. I la veritat és que no ens deixàveu dir ni piu. Ni piu! Però estàvem informades i ben assabentades. Sentíem com us equivocàveu
una i una altra vegada en afers molt importants i patint molt per dintre, però amb un somriure a la boca, us preguntàvem: marit, heu decidit ja alguna cosa a l'assemblea? I el marit de torn ens responia molt prepotent i altívol: i això tu que t'importa? Per què no calles? I callava! Jo no callava pas! Bona sóc jo per callar davant d'un gamirús del meu home! Bé, la veritat és que jo sí que callava. Però en assabentar-me d'alguna espifiada, li preguntava: marit, com és que actueu d'una manera tan disbaratada? I ell, mirant-me amb menyspreu, em responia que em posés a filar, que de la guerra ja se n'encarregaven els homes. Molt ben dit, per Zeus. Oh! Com que molt ben dit, estúpid! No permetiu ni una sola suggerència. Ah! Així, les dones, totes unides, hem decidit, sense més ni més, salvar Grècia! I ara, escolteu i calleu. Com abans ho fèiem nosaltres. Només així ens entendrem. Això que dius és horripilant. No ho aguanto més. Jo no rebo ordres d'una bruixa com... Calli, cagat! Que calli jo, filla de puta! Tros de bònia! Abans... Gameros! Fulbolla! Bordega! Xerro pescrot! Que pago! Banyuda! Capsigran! Tot i... No callarem! No callarem! No fallar! I els genolls no ens fallaran! Totes juntes guanyarem! No la submissió! No la submissió! No la submissió! Oh, cels i afrodites! Ens imbuïu desitjos a les entranyes i a l'entrecuix i feu créixer entre els homes una agradable indulgència i una persistent brega. Penso que algun dia ens anomenaran entre els grecs trencaguerres! Trencaguerres! Trencaguerres? Esteu boges! No tornareu a fer més el ridícul passejant pel mercat de fruites i verdures lluint les vostres armes. Per què? Si és d'homes valents. És molt graciós veure un home passejant pel mercat lluint el seu escut i la seva llança comprant peixets. I jo... Jo he vist un capità a cavall amb sa llarga melena enfocant llenties al seu cas. I jo n'he vist un batejant la seva espasa i el seu escut espantant una venedora de figues i el fill de puta se li menjava. Molt graciós, molt graciós. Escolta bé, com fareu per desenredar tantes coses que estan embolicades a les ciutats gregues? És molt senzill. Ah, sí? A veure, com? Escolteu i apreneu. Escoltem i aprenem. Tal com quan a nosaltres se'ns enreda la troca i la traiem del fus i la fem anar d'ací cap allà fins que la tenim ben desembolicada, això mateix és el que farem per posar fi a la guerra aquesta. Desembolicar la troca fent anar els ambaixadors un cap aquí i l'altre cap allà, a un costat i a l'altre dels combatents. Pobres il·luses. Pretenen desenredar afers tan importants com si fos el fil de la llana al fus. Si tinguéssiu dos dits de front, vosaltres faríeu en política el que nosaltres fem amb la llana. Ah, per Zeus. A veure, digues com. Primer de tot, traient la brutícia de la ciutat. Com nosaltres fem amb el velló de la llana. El netegem ben net i li clavem unes quantes bastonades, oi? Doncs això mateix és el que heu de fer amb les ciutats. Netejar-les de paràsits i de bergant. I clavar-li unes bones bastonades.
Després, com quan cardem la llana, heu de raspallar bé a tots aquells que tots ho enreden i els que voletegen els llocs públics per a veure si agafen algun càrrec. Aquests, rapeu-los-hi el cap. Després, agafarem tota la llana neta i la posarem dins del cistell de les bones intencions. Allà hi posarem els ciutadans, els forasters i també els estrangers. Ah, per Zeus, no ens podem oblidar de les ciutats fundades pel nostre poble, que són com flocs de llana escampats per tot arreu. Amb tot això, tindrem suficient llana per teixir una capa ben gran per tot el poble. Però quina saviesa que té Lisístrata! Bravo, Lisístrata! No et pot. Aquestes, que mai prenen partit a la guerra, es volen donar lliçons? Volen bastonejar i cardar la gent com si fos llana. Una estupidesa. Fill de mala mare! Nosaltres hi participar-hi? No hi participem mai, però fem molt més que això. Animal. Som nosaltres que portem els fills al món. I tot això perquè ens ens matin a la guerra? Calla! Em portes més records. Calonissa té raó. Justament quan les dones podem gaudir de la nostra joventut, dormim soles per culpa de les maleïdes mobilitacions militars. I què dir de les jovenetes? Aquestes rai fan llàstima envellint soles a casa. Els homes no ens fem vells? Ah! No em facis riure, que no és el mateix. N'hi ha que torna canós i en un tret i no res ja està casat amb una joveneta. En canvi, per les dones, el temps passa volant. Si no s'espavilen, ningú s'hi vol casar. I apa, a viure de presagis! Home, és que... mentre l'instrument funcioni... Què esperes per minyar-la, cap de trons? I allò que el cementiri vés a comprar una caixa, que jo ja et faré el pastís del funeral! I sí, rei, té, a fer-te una corona. I una mica d'un guany d'anàvia muntada a l'altre barri. I aquí tens el meu present, una mica de terra per a la barca! Marxa d'aquí! Vés a buscar la barca, que Carona et crida! Fora! A mi, a que t'ho provi, a mi! Això no quedarà així, per Zeus, ja ho veureu! Fora! Ja ho veureu! Fora! Fora! Soc un magistrat, això no pot ser! Fora! Fora! Escolteu aquest bullici? Anem, ràpid! Anem! És increïble com aquestes males bruixes sermoneen els ciutadans. Però a mi no em podran dominar. No! Em passejaré per la plaça amb les armes i el crit de ferms. Ferms! Saludaré els seus amb el puny aixecat així. Així! Que em moro de ganes de ventar-li un cop de puny a l'odiada dels déus, aquella bruixa. Bruixa! Apa! Bon vent i barca nova. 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 Fora d'aquí! Em torneu a vos va aparèixer per aquí, no us reconeixerà ni la mare que us va parir. Fills de puta! No torneu, us fotreu un revés a la mandíbula. Fastigosos! És ben clar que és el meu deure donar consells profitosos a la ciutadania. Jo sóc dona i com a tal aporto homes. Però aquells maleïts vells no volen donar res a canvi. Thank you.
notícies. Però què dius? Tot a fer punyetes! Ai, les dones, és que no tenen res a cap! Em fan anar de corcoll! Estic molt desanimada! Però explica'ns què et passa! És que em fa vergonya dir-ho! Però és que tampoc puc callar! Va, no nos amaguis el desastre! En dues paraules! Volen cardar! Jo! Jo també! Però m'aguante! La cosa està així! Jo no em veig en cor de tenir les arrelles lluny dels homes! Si és que se m'escapen! A la primera l'he enxampat que deia que se n'anava a casa del meu pan! I a l'altra l'he vist just quan baixava amb una vall amb una corda! I una vegada té la barra de dir-me que es posa l'enemic! I a l'altra l'he agafat així pels cabells perquè deia que se n'anava a casa del brètol d'Ursino! Qualsevol pretext és bo per fugir cap a casa seva! Oh! Mira! Aquí en ve una! I tu què fas? Que desastre! He deixat el dia a casa sense bregar! Oh! Ara d'anar a casa a bregar el llit! Mira, tira cap a dintre! No! Deu tenir la tia tota dreta! Corre a donar-li una bona refregada! Oh! Quina refregada ni refregada! Si comencem així, un altre voldrà fer el mateix! Tira cap allà! I tu? Tu on vas? Ai! Ai, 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 ai! Ai! Què et passa? Que no ho veus que estic a punt de parir? Oh, però si ahir no estaves prenyada! Bé, ahir no, avui sí, de cop i volta. Oh! Me'n vaig a veure la llevadora. A veure, deixa que m'asseguri. I això tan dur? Això què és? Oh, és el ventre. Em sembla que serà un nen. Per Afrodita, si deu ser de bronze. A veure... No fa vergonya, cul de mona, utilitzar el cas sagrat de Tenea per fingir que estàs prenyada? Ja n'hi ha prou, senyores meves. Us moriu pels vostres homes, oi? I què us penseu? Que ells no es moren per vosaltres? La passen magra, ja us ho asseguro. Així que, estimades, heu de tenir paciència. Resistiu! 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 Perquè, segons l'oracle, nosaltres vencerem si ens mantenim unides. Volem saber què diu l'oracle! Volem saber què diu l'oracle! Adéu, doncs! Quan les oranetes, fugint dels puputs, s'ajunten totes trobant refugi comú i s'abstinguin del fal·lus, arribarà la fi de tots els mals. I el que sempre ha estat a dalt anirà a baix. I tot el que ha estat a sota anirà a sobre. Això vol dir que nosaltres ens posarem al sobre! Però si separen les oranetes i volen cap a fora del temple sagrat, es prostituiran! Per sempre! Oh, és molt clar el que diu l'oracle. Penseu de seguir el torn. Oh! Però on vas? No podem trair l'oracle! Els déus ens castigarien! Torna! Torna! Mirina! L'àmpito, Caloni, se venia de pressa! Ai, què passa? Qui? Ara s'hi estrada. Veig! Què passa? A veure! Veig un home! Oh! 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 Quina rigidesa, quin martiri!
que has passat els controls de vigilància. Jo, un home desesperat. Fora de casa! Qui és tu per aviar-me? Jo sóc la sentinela. Oh, i coneixes a Mirina? Oh, esclar. Oh, avisa-la de pressa o se'm dispara l'artefacte. I tu qui ets? Qui sóc? El seu marit, en Sinècies. Ah, molt de gust. La teva dona sempre et té a la boca quan agafa una pastanaga o una figa, sempre fa. Oh! Oh! Com trobo a faltar-lo, Sinècies! Oh, de veritat! Sí, per Afrodita. I quan parlem de marits, ella sempre diu, com el meu Sinècies, no n'hi ha cap. Ah, avisa-la de seguida! Mira-li que estem al crit i que se'n va anar de casa. Tot està buit i solitari. Fins i tot el menjar perdó la seva gràcia. I és que vaig tan cremat. Mirina, vine, baixa, abraça. No, no vinc. Però per què, coqueta meva? Perquè no em necessita. Que no necessito, que no necessito, si estic destrossat. Me'n vaig. Sensata, no facis cas a les teves amigues. Estem patint tots dos. Que no te n'acostis. Oh, no ho destrossis. Ai, a la merda. Va, fa molt temps que no cultivem els ritus d'Afrodita, que no m'he de gust. Doncs no! Tret que feu la pau i poseu fi a la guerra. Està bé, està bé. Informarem els soldats i farem la pau. I aquell mateix dia tornaré amb tu. Però de moment, prou per ara. Oh, va, anem a agitar-nos, per favor. Oh, ni parlar-ne! Mal que et segueixo, estimat. Que m'estimes, que m'estimes. No anem a cardar. I on ho podríem fer? Aquí, aquí mateix. Oh, i quan m'ho manegaré per tornar a l'Acròpoli i que no se n'assabentin les dones? Esquives, no es control. I el jurament? Pobre de mi, faltava paraules un crim. Pel jurament no pateixis, encarreguen les culpes a mi. Ah, doncs vaig a preparar el nostre niuet d'amor. Quina ocorrència, dona! Aquí mateix, a terra, a terra! No, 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 no! Ets una mala peça, però tot i així no puc permetre que vagis per terra. Oh, com m'estima aquesta dona! No n'hi ha cap dubte. Falla, falla, falla. Mira, aquí porta el nostre matalasset. Oh, que bé, que bé, que bé. Gel, gel, gel! Ajuda'm a fer el llit! L'hem de desfer, no l'hem de fer! Va, va, així, ja, ja! Ja! Ah, ara sí! Ara sí! Mira, mira, mira! Ja, em despull! Oh, que jo no... Ai! Ai! El coixí! No em fa cap falta el coixí, carai! Ah. Ai, què faig amb aquest pardal que sembla engreixat de Cal Heracles? Ai, mira, aixeca el cap! Ara sí! Ara ja ho tinc tot. Sí, ja, ja ho tenim tot. I ara sí que jo em despullo. Mira, però... Recorda, no pensis enganyar-me amb això de fer la pau. No, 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 el que vull és cardar, cardar i cardar. Sí, sí, sí. I... Tardo de fer! I ara què? Aquesta dona em matarà amb tant de llençol, estona i coixí. Ah, oh, quin patiment! I ara tinc aixecada, punyeta! Aixeca! Oh. Vols una mica de perfum? No fotis, per Apolo! Ai, ara qui manes, Afrodita! I te n'has de posar tant si vols com si no vols. Està bé. Para la mà i frega't bé. Ah, això no és perfum de noces, fa pudor merda! Ai, he pres un pot per un altre, quin cap! Ah, és igual, va! Mira, mira! És igual, és igual. Ara sí, ara sí que jo em despullo. Que vinc, Sina, que vinc. Però... Ara, pla. Primer has
d'anar a fer la pau. I quan tornis gaudirem dels plaers d'Eros i Afrodita. Oh! Mi reina! Mi reina! Mi reina! Mi reina! I se'n va! No em deixa així, desguitarrat. Oh, Déus, aquí descarregaré ara si em rebutja la més vella. Quins espasmes que tinc! Oh, què faig? Què faig? Per què em castigues així? Pobre desgraciat, t'has deixat ben enredar. Mira que tenis la directa i sense desengreixar de matinada. Senyores i senyors, estimades amistats, ciutadania, no volem pas parlar malament de ningú ni ofendre el personal. Massa desgràcies en el món van passar. Tant de bo que algun dia ens arribi la pau i així celebrar màxima unitat d'un sol poble. Tota la humanitat, la proposta que l'Isistrat ha portat. L'Isistrat ha... Fins aquí ens porta la sàtira, la comèdia i la rialla. No, no acceptem picabaralles. Aquesta és la manera de tractar els assumptes serios de la vostra vida, amb el missatge que deu-vos. Aquesta és la manera de tractar els assumptes serios de la vostra vida, amb el missatge que deu-vos. Aquesta és la manera de tractar els assumptes serios de la vostra vida, amb el missatge que deu-vos. L'ambaixador d'Esparta i amb la cigala encarcarada. Se't saluda. Què és això que et surt de l'entrecuix? Què passa? Cas amb tu! Cal que t'ho expliqui! No veus, carallot, com estàu? Vaja, sí que sembla que estàs força fotut. No em falles parlar! No me falles parlar! Que ho vingui algú per tots els déus i me faci una regla com sia. Que ja no puc més. Estau dura com lo ferro. E tots los aliats igual. Tots igual d'empalmats. Salut! On és el Consell d'Ancians de la Tribu d'Àtica? Vull parlamentar immediatament. Ens ha passat una cosa molt terrible. També ens ha passat als espartans, que ens passem tot el dia masturbant-nos. Us ataca la tibantor. Al matí? Doncs la inflamació sembla magistral. És una epidèmia. Tots els homes de l'Àtica estem igual. Igual que nosaltres, que anem tot el dia per la ciutat geperuts, com si aguantéssim una llàntia. I que els dones no ens deixen ni refregar-nos de la fava. Res! Fins que no signem tots o pau a Grècia. Quina ximpleria! Aquest assumpte és una conspiració de les dones contra els homes. Estem ben cardats. Si no fem de seguida la pau, ens tirarem el cristianito! No, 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 no! En cristianito no! Sempre repel! Ja cal que vigileu! No fos cas que us arranin! Amb això teniu raó! A veure, per tots els déus! Que heu vingut a negociar la pau, espartans? Això mateix, com a ambaixador. També nosaltres. Per a pau a totes les cerimònies. També nosaltres, en nom de l'Àtica i de tots els atenencs. Molt, molt bé. Doncs... fem venir l'Isístrata, que equimana a totes les dones. Això mateix, fem-la venir. L'Isístrata! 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 Què són aquests que... Qui em demana? Aquí està l'Isístrata. Venerem a la dona més valenta. Salut! Ara et toca a tu ser la dona responsable. Gallarda, valerosa, àrdida, audaç. Has captivat a tots els grecs amb la teva valentia. Tots se rendeixen a tots peus. Menja falacs i carantonyes. Aneu al gra. Tots confiem en les teves decisions.
Doncs la cosa és ben senzilla, si tots ho desitgeu. On és conciliació? Amb suavitat i amb indulgència. No a lo bèstia, com fan els homes, sinó dolçament, com fem les dones. I si no et vol donar la mà, l'agafes del pèndol. I ara, acompanya l'Atenent per on més li quadri. Nosaltres som dones amb tanta valentia i intel·ligència com vosaltres. Ho hem après dels nostres avantpassats i hem estat ben educades. I ara us vull amonestar per tot això que ha passat i perquè en un futur ens respecteu, ja que com a persones de la mateixa família, amb la mateixa aigua sagrada ruixàvem els altars de l'Olímpia i de les Termòfiles. I ara us vull dir que no hi ha res més sublim que conciliació. Mireu-la. Estic que rebento. No havia vist mai una clofolla tan formosa. Foculet! Quina meravella! Està el pasucalpa! Hi ha 20 coses tan belles com conciliació. Per què no deixeu de fer la guerra? Què us impedeix? Ep, que naltros sí que volem. Que algú retorni aquest monument, per tots els déus! Això sí que no, és una conquesta il·legítima! Cedeix-li, bon home! I després aquí podran grapejar! Li demanes una altra plaça a canvi? Oh, entregueu-nos l'abadia que hi ha entre les cames! O aquesta? Aquesta mateixa! Però els déus tant no! Però no us baralleu per un préssec o una poma! Jo el que vull és despullar-me i llaurar el camp! I jo, sembrar els llavors de matinada! Quan us reconcilieu, podreu fer totes aquestes coses. I ara aneu a demanar consell als aliats. A quins aliats? Els aliats estan com nosaltres. La tenen aixecada i dura. I pensen el mateix. En follar, follar i follar. En altres. Cardar, cardar i cardar. Doncs mira que bé, si esteu tots d'acord. No? Primer us purifiqueu i que les dones us deixin entrar a l'Acròpolis. Sí, per Zeus, porta-nos-hi de seguida. Haureu de fer un jurament de fidelitat mútua i després cadascú podrà marxar amb la seva dona cap a casa. I que visqui la pau! Que visqui la pau!
moltes gràcies per haver-nos vingut a veure. Felicito tota aquesta colla magnífica, de veritat. És d'admirar el que han fet. Alguns o algunes és la primera vegada que pugen dalt d'un escenari. I no només els que estan aquí dalt, sinó tota altra gent que han pogut fer tot el que veieu aquí a l'escenari. L'escenografia, les columnes, els zeros, les entrades que us han donat aquestes monedes, els que han fet el vídeo, amb els dibuixos, amb els textos, amb el nou, el text del programa, infinitat de coses, la perruqueria, els que han maquillat, em descuidaria, però moltes gràcies a tots. Entre tots ells he pogut representar-vos això. I també és molt d'agrair la gran feinada de les cosidores. I no sé si ja he dit, ho repeteixo. L'Ajuntament, que ens ha facilitat en tot moment tot el que hem necessitat de la logística per fer aquesta obra. És de valorar l'esforç de tots plegats, perquè és, hi ha que compaginar els compromisos personals amb la feina que comporta per tirar endavant aquest projecte, vol molt d'esforç. I sobretot perquè algun d'ells tenen mainada que encara són molt i molt petites. Doncs és de valorar molt aquest gran esforç. I també no ens hem d'oblidar les nostres respectives parelles, els pares, sogres, germans, amics, per el seu suport. I perquè han hagut de fer un sobreesforç per a la logística familiar. Tots ells, moltes gràcies. L'any 2003, el 3 de març de l'any 2003, o sigui, el 3 del 3 del 3, aquesta obra d'Aristòfanes es va representar en alguna ciutat de totes les ciutats del món aquell mateix dia. I ho van fer com un clam per la pau i un no a la guerra. Nosaltres, quan vam decidir fer aquesta obra en aquestes dates, no ens podíem ni imaginar que hauria esclatat aquesta brutal guerra contra Ucraïna. Vam triar aquestes dates perquè, per lligar-ho amb la celebració del 8 de març, que és la celebració del Dia de la Dona, perquè aquesta obra ens va semblar que era una reivindicació per l'empoderament de les dones. Però ara, i aquests dies, ho dediquem de tot cor a les nostres germanes i ciutadans d'Ucraïna, desitjant que molt aviat es pugui esdevenir la pau. Moltes gràcies. Una última cosa. Hem d'agrair i molt a la nostra companya, la Pilar, per l'esforç que ha fet, que gràcies al seu esforç hem pogut fer.